Bona tarda. Bona tarda. Benvinguts a la segona part de l'especial de Festa Major. Ara sí, amb els especials de sempre. Alegria de Festa Major, ho faig aquí del Vendrell, que donarem els convidats. I bueno, comencem pels primers convidats, que tenen molta història dins la colla. Sí, la veritat és que sí. No som 100 anys al final, que és la pista que vam anar. Bueno, em falta un que potser arriba a última hora. Si arriba, Toni, li fots una cadira, Vale, estem pendents. I li farem lloc, si arriba sumaran 100 anys, si no en sumaran bastants. Però bueno, crec que ens sobren, jo crec. Vale. Llavors ja... Sí, ara els avisem. Ara els avisem. Estem patant la xerrada abans de començar. Estem patant la xerrada, tot, i seguirem fent-ho. Els vas avisar i jo mentre vaig posant el micro. No sé si us imagineu qui són, però... Benvinguts! Benvinguts. Hola, bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Bé, bona tarda. Bona tarda. A tots. Bona tarda. Ja avui és Festa Major. Boi. Sí. I res, doncs jo començaria una mica al principi, ja que els tenim aquí per situar-nos, que és una mica, primer, el vostre nom, són el Valentí Ferrer, Poc, i el Jaume Clavataire... El Jaume Clavataire, no, el Jaume Clavataire, tots em coneixen així, i estic orgullós. I llavors comencem que ens expliqueu una mica com vau entrar els nens al Vendrell. Valentí, si vols començar tu mateix, com el primer cop que interacciones amb la colla i com acaba sent casteller? Bueno, la data fixa no la tinc, lògicament, per diferents inputs de que la colla es reunia molt al bar Cendrós, sempre hi havia moltes coses de castells allí i aquell bar era de la família, o havia sigut prèviament de la família, de Cal Cendrós. I llavors això, per allí sempre veies personatges, el Jan Julivera entre d'altres, i bueno, això suposo que em va anar... A més, part de la família també era molt aficionats als castells, perquè a mi em consta, això ho he explicat diverses vegades, és una mica repetitiu, que em consta que l'any 51, el 3 de 8 del 51, a braços del meu avi ja estava a plaça, de la qual m'enorgulleixo molt, això. Sí. No soc conscient d'haver vist aquell 3 de 8. I bueno, això devia ser que la incorporació així neta podia ser el 63, 64. És a dir, podríem dir que des de petit sempre havies viscut els castells com una cosa que t'envoltava, no? Sí, exacte, molt propera a mi i bueno, a més és una cosa que m'ha agradat i al pas dels anys encara m'ha agradat més i encara m'agrada més. I llavors t'havíem d'imaginar amb quina edat, més o menys? Doncs devia ser als 15 anys, una així, 14-15 anys. El que passa que la meva afició també la compartia amb el bàsquet, que jugava al bàsquet i bueno, i és una cosa que quan el bàsquet estava a l'estiu podies fer castells o anar amb la colla més. A més de que les temporades i això podíeu parlar, les temporades de les colles era diferent, no començava molt tard, t'ho permetia pràcticament acabava el bàsquet i podies començar a fer castells, no començàvem al mes de març, no teníem tanta pressa. Que es començava per Festa Major més aviat? El primer compromís, salvo que haguessis anat a Reus, o hi hagués algun extra... Per Sant Pere o així? Sant Pere. La primera actuació era la Festa Major, el bo de la colla i del món castellera a partir de llavors. Vaig ho fer des de Sant Joan i nosaltres des de Santa Anna. I ara entrarem amb tu, però per seguir amb el tema, i com ens hem d'imaginar amb quina antelació començàveu a assajar quan venia Festa Major? Més o menys aquells anys 60, 70, amb quina antelació es començava? Jo, si parlo per mi, et diré, jo era seguidor, el meu avi i el meu pare no eren castellers, però sempre on hi havia els nens, ells hi eren. Clar, jo anava amb ells, com és natural. I jo el que me'n recordo de com vaig integrar amb els nens, ja ho era, que anava a fer pinya. No sé els anys que tenia, i jove, com jugàvem al futbol, de juvenils amb el club, el Niel, jo, Pere Falet, tota aquesta colla, doncs també teníem 7 o 18 anys, i jo sempre m'escapava i anava als castells perquè ja tenia el cuquet. I molt d'integrar-me, aquesta és la cosa. Vam anar sempre a Llorenç, tenia els meus avis, i el pare i la mare i jo anàvem en bicicleta a Llorenç per la Festa Major, es quedàvem allà, però
la plaça era la plaça. I me'n recordo que el Ricard Gilet doncs parava a les 4 de 8, juntament amb el mosso, etc. No? Para la Carmeta Travaria, no? Sí, etc. I va caure, el primer. I un de dintre, Jan Vidal, que anava d'agulla, doncs amb el peu, amb l'ungla, el que sigui, li van fer un tall a la cella o al nas, no me'n recordo bé, que li van posar gafes, 7 o 8 gafes. I bueno, van repetir, jo era per allà a la vora, i Jan Gilbert, nen, posa't dintre. Dic, dintre què fer? Diu, fer d'agulla. No, però si no sé què fer, ja n'aprendràs. Paraules textuals del Jan Gilbert. I llavors hi havia el Cisco Estabanell, Pau Descansi, ostres, tots hi són, més el Marcelí, i jo, quedem. El Conillera i l'altre no me'n recordo qui era. No me'n recordo qui era l'altre, tampoc ja no hi és. I el Cisco Estabanell, Pau Descansi... Que són les agulles, dius, no? Parlant de Conillera... Sí, les agulles, sí, primeres agulles que vaig anar amb ells. I el gran de Conillera em va dir, nen, jo m'ho dit, tu ho agafo, tu ho has de fer bé. Jo pensava, sí, ets a fer aquí dintre. I el Cisco Estabanell, Pau Descansi, em va dir, posa't així, posa't creuat, agafa el cap cot, i tot el que... però no el vaig creure, perquè jo, com era d'agulla, sempre radiava el que passava. El que passava dalt, el radiava. Retransmeties a la penya... Mai a la vida vaig baixar el cap, com queien sí. I aquí va ser el bateig, perquè el segon cosa, que va caure, doncs el bateig va ser un bon bateig. I tot i així vas continuar. Home, per favor, que llavors el pare de l'altra banda, que no sabia que era dintre, i com va veure doncs tot mig desmanegat, què t'ha passat, que has caigut? I no, que era aquí dintre. I Jan Gilbert va dir, aquest el vull, I doncs llavors... Va quedar fitxat. Doncs ja no... Eren les agulles principals, el Marcelí, aquest de Llorenç, ara em cal dir, el Ferran de Conillera, el Cid i jo érem els professionals. O sigui que quan fèiem els 3 o el 4 a la torre, hi ha el Jaume Mosso, en Pau Descansi, també, farem la torre! Ja hi érem. I com es decidia qui acabava fent? Feu un 3 i éreu 4, qui decidia qui acabava dintre? Ho parlàveu vosaltres, o Sant Julivert? Sí. No hi havia cap classe de recança. Llavors amb el 3, el Conillera, com que era més gros, doncs entrava amb el Cid, entrava jo i el Marcelí. Que eren més amples, més primers. Més primers, sí. I depèn els segons que hi havia, els baixos. Clar, depèn de l'amplada. No més aviat pels d'allò, pels segons que pujaven. Vale, depèn dels segons. Exacte, segons els baixos. Això, els tècnics deien, tu no, tu sí, i ningú s'enfadava. I en aquell moment ens hem d'imaginar una colla que hi va tot tipus de gent? O hi ha una gent més concreta que hi va i una que no? Aquí, si em permets, et diré també que tinc un record també de com, vagament, com vaig començar amb els castells, de com era petit, doncs, jo em recordo que les matinades, que llavors les matinades sortien per la festa major i per la fira i prou, i llavors pel Pla Beneit també, oi? Però com sorties les gralles, doncs jo tenia rampa a les cames i anava al balcó veu. I me'n recordo que les matinades ve el Jan Julibert, el Marcelí, com a jove, el Jaume Mosso, el Badagrua, el Maria Xico, com se deia, el Cerver, el Botxo, que passaven 4 o 5 o 6 o 10, no me'n recordo, potser me'n deixo, segur que me'n deixo, que els verets també hi anaven, segurament, me'n deixo segur, doncs hi vèiem. Llavors va venir l'època, allò diuen, dels de corbata. Llavors a partir d'aquí, doncs, el Cisco Mercè, el Jordi Carbonell, el Manel Gràcia, el Nando de la Carn, jo, el Pere Oliver, etc. Llavors aquests vam començar a rembassi i llavors ja s'acabava d'esborzar cal guitarra, com suposo que es fa ara. Ara ell t'ha dit una cosa que t'ho dit, la gent, el tipus de gent, tots tenien renom. Sí. Tots tenien renom. I m'hi he aguantat
Llavors la gent, diguem-ne, autòctona, mal dit no, però la gent d'aquí, perquè el Vendrell llavors podia tindre 6.000 habitants, 5 o 6.000, amb sort. I ara m'hi he comptat que et queda dit tots aquests amb els seus renoms, però m'hi he comptat. No, però és que és el renom, els pobles eren renoms. I els renoms tots eren acceptats pel carrer. Hi havia algun amic seu, en tenia algun que no li agradava gens. No li agradava gens, però li dèiem. Li dèiem, però no li agradava. Sí, en Pau Descansi, no? Algun mític de la colla. Sí, el Pere, no? No li agradava i, bueno, fins ara, fins fa poc, estaven altres. Sí, i tant. Sí, i tant. Fa res. Que era un gran personatge, sí, home. Ens va deixar l'època de pandèmia, ara fa... Abans de la pandèmia. Una mica abans, ho de ser. Bueno. Llavors, parlàveu dels autòctons d'aquí, però abans també hi havia molta gent d'arreu de la comarca, no? Que venien aquí, no només del Vendrell, o això s'ha accentuat més? No, havia gent de la comarca, però específicament de Llorenç, com passa actualment. Sempre s'ha manifestat Llorenç com la població que ha nodrit amb els nens de Vendrell en totes les seves èpoques. I si ens anem més enrere, igual. A l'any 51 ja hi havia molta gent de Llorenç, que estava amb aquell 3 de 8, a baix i en puestos importants. Vull dir que llavors sempre hi ha hagut, no diré que no, però amb altres poblacions, però no amb aquest bagatge que ha representat Llorenç pels nens del Vendrell per Vendrell. És incomparable. Vull dir, jo veig difícil que també posem ara a les colles de Valls que hi hagi tanta gent de Vallmoll que vagin amb les colles de Valls, no sé, per dir alguna cosa. Llorenç tampoc no és tan gran. Però en canvi ara també en van a altres colles, que em sembla una cosa molt bé, que cosa, vull dir que don per molt. I a part Llorenç el que té molt és que al final acaba portant molts castells de tronc, que són els que potser es veuen més, no? Potser hi ha altres pobles, per exemple, a Vallvei, ara n'hi ha molts. Però la diferència que sempre, la cosa que he lligat una cosa amb l'altra és que allà es fan falcons. I bueno, els castellers d'aficionats de castells, amb la qual això té molt de joc per incorporar una colla, sigui la que sigui. I tornant a centrar-nos al tema de festa major, de la festa major del Vendrell, abans era, com dieu, és pràcticament la primera actuació del calendari, llavors fins a quin punt s'hi arribava per poder fer algun castell una mica important o era potser... Si vols ja li contestaré perquè ja... Potser és com ara a l'època, no? Aquells moments, començar a ensejar, que això també sembla que us he preguntat, ensejàvem molt poc en l'època d'hivern. Recordo que anar a algun local que abans hi havia de la sindical, de la Falange, que era abans allí. Allà sindical vertical. I també hi havia un local molt petit, era del menjador d'aquest social, que havia d'estar davant del banc. Sota Cal Corbella, sembla que era, sí. Això a l'hivern. A l'hivern anaven canalla, canalla amb el Jan. Per no perdre una mica... Sí, però això era ja molt a l'abril i així, no hivern. Ja. Sí. I potser algun any, que per exemple al maig vam anar, l'1 de maig vam anar a fer castells a Madrid, doncs potser tenies que haver adelantat alguna cosa a Madrid per allò de l'1 de maig, del dia dels treballadors, o de la feina del treball. Sí, Segòvia també, no? Segòvia és el mateix. I llavors, però el normal era que pogués començar amb algun puesto, però després ja venia a Sant Pere Reus. I s'aixau els divendres només? O depenia... Els divendres al començament, després ja 2 dies, però que llavors els assajos bàsicament era a la plaça Vella, això de cara i anem una vegada a plaça. No, era la plaça Vella. Això vol dir indicatiu que feia bo, que no feia massa mal temps. Jo també recordo, no sé si em puc equivocar també, però a la festa major assajàvem a la plaça del Tívoli, allà es feien les proves bastant importants per la festa major. Però a la nit no. No, a la nit no. A la nit no. Al Tívoli anàvem abans d'anar, el dia 26, abans d'anar a plaça, les últimes proves es feien al Tívoli. Proves netes. I després anàvem a la plaça de les Garrofes, que allà sempre hi havia un parell de porrons amb cervesa i gasosa, perquè la gasosa rebaixava la cervesa, deia el Quimet, hi havia més gasosa que cervesa, i després hi havia un parell o tres de gerres de
d'orxata. D'orxata. A la canalla, que llavors anàvem a fer els castells. Bevia qui bevia, ja està. I d'aquí, si no recordo malament, hi anàvem de pet a la plaça. I feu cercavila una mica o no? Sí, poca cosa. La imatge que jo tinc també, a part de gegants i nanos, bastons i diables, aquí acabava, bueno, amb els nens, aquí acabava el tema cultural, diguem, no hi havia més. Clar, les coses han canviat i llavors, bueno, els nens tenien a la ve tan poca d'allò, hi havia més... Era més fàcil, ara ens és més difícil portar el tema d'horaris a la filla, llavors hi havia tant de problema, perquè era molt més clar, tot era molt més breu. Una mica o no es posaven d'acord entre les entitats? No, ells sabien que tenien que ballar abans, com ara, i acabava amb els nens, vull dir, era una cosa tàcita que no... S'acabava la missa, es començava... És que era molt més fàcil lligar les coses en quatre, si en quatre no es poden posar d'acord, ara costa molt sortir tantes hores i tant recorregut i arribar allà i no allargar més de l'adequat. I tantes coses que hi ha ara. Hi ha un grup de grups que ballen i tot això. I llavors entenc que el pes de la fira era molt més gran com a actuació que la festa major, que no hi ha res a veure. Perquè ja veníem de Vilanova, Llorenç, no, però per l'ordre, Vilanova, Llorenç, Bisbal, Igualada, Sant Fèlix a Vilafranca, Santa Rosalia a Torredembarra, alguna més, i llavors ja la fira. Després, als 70 es va recuperar el concurs, però va haver molts anys que no va haver el concurs, molts anys. Bueno, a la Mercè Barcelona i concurs de Can Jorba. Vull dir, però hi hem parlat que Santana era un començament de començar... Els castells que es veien eren 4 de 7 amb el Pilar, 5 de 7. Cap 4 de 8 per la festa. Poder els anys 70 i bastants, 70 i bastants, algun. Jo me'n recordo que es va fer aquell del Moreno del 2010, deien que feia 30 no sé quants. Els 70 i bastants, algun. Però 60 i així, jo diria que no. I el 96 sí, van fer 4 de 8 i van fer un intent de 3 de 8. Tot es reservava, es jugava al d'allò era a partir de la Bisbal, bàsicament, perquè el Jan era ara marxem de la festa major al Vendrell, No, ja està, vull dir, marxem. Però per ell Sant Fèlix era un punt i a part, ho volia tot, però a Sant Fèlix un punt i a part. I llavors jugàvem molt a Sant Fèlix i després a la fira. La fira, clar, és quan portaves assajos. Va haver algunes temporades, i ho recordo perfectament perquè llavors en aquell moment jo era de Junta, que van passar a Sant Zacaries, que Sant Zacaries és una festa inventada, i en vez de posar-la a final de temporada, la van posar al setembre per tornar a aglutinar la gent, saps? Van dir, l'hem de posar aquí perquè hi ha un buit del calendari i això no ho arrencarem per la fira. I es va posar allí. Vull dir que era mòbil, això, com ara. Ara, un any la farem per Nadal. Ara està com bé, home. O quan diem aniversari, que fem una dia que fem al juny. L'hem de fer quan ens ve de gust a nosaltres. Perquè mai l'hem fet el dia que toca de Sant Zacaries. Sant Zacaries potser és el març, jo què sé. No en tinc ni idea. No sé ni idea, jo tampoc. Per aquí pel xat deien que estaven a favor de recuperar els porrons. Això que heu comentat dels porrons d'orxata i tot això, que hauríem de recuperar aquesta tradició. Què creieu? Diré una cosa, que a Vendrell abans es feia la festa major petita, a Sant Salvador. Doncs els del club sortien a fer castells, sempre ajudat per nens del Vendrell, o sigui, la canalla, doncs venien ajudant-nos. Jo anava allà a aguantar, però el meu avi, per exemple, que llavors tenia potser 50 anys, doncs feia els 3 de 7, els 4 de 6, 3 de 6, els 3 de 5, i s'acabava amb el pilar del cigarret. O sigui que pujava a dalt amb la faixa, amb la pataca, a dalt tinc retratos que es pot demostrar. Allà feia el cigarro, l'ensenia i llavors baixava el cigarro a la boca, a la 4. I jo havia vist algun cop també que se'l passaven, no? El porró, també de dalt a baix. El que deies era de fer pilans amb el porró, jo crec que això ara... No, em sembla que m'agradaria la prèvia, no? La cercavila amb els porrons. El porró, depèn de què li fiquem, encara ho podem fer. Amb el porró amb orxata per la canalla seria una...
porró de plàstic, amb una Sí, orxata... Podria ser que sí. Crec que anava per Bueno, aquí. després es va fer alguna cosa d'això del porró, però de plàstic. Sí. Va fer de plàstic, sí. És Es va fer de plàstic, sí. de vidre, sí. No, però s'havia fet de vidre, eh? Ja m'imagino. Sí, sí, de S'havia vidre. fet de vidre, amb el qual, ben pensat, era... Sí. Una mica- Sí, no és recomanable. No. Però gaire segur, no? Per exemple, jo em va sorprendre molt, me'n recordo la diada d'homenatge a la segona diada d'homenatge d'en Julibert, que van fer el doctor Robert, que el Marcelí va fer un pilar encara de segon i amb una mà a la cintura, i això no ho havia vist mai. Si abans es feien coses d'aquestes. Sí, coses d'aquestes. Sí, jo ara ja li havia fet pilars d'aquests, A Terrassa em va fer un dia, ja fa molts anys, però encara ell ja era bastant gran, amb els Minyons, amb una festa dels Minyons, vull dir que és recent això. I al final, a aquells dels Minyons els va agradar molt que pugés el Marcelí a fer un pilar de 4, perquè, home, sabien qui era el Marcelí, fer un pilar de 4. És un personatge dels nens del Marcelí. I després també... des d'aquí, si ens està veient, i si no, quan ho veig. Ja li explicarem, ja quan l'anem a veure, anem a veure què ha quedat per anar-lo a veure. Però ja li explicarem. I ja recollint figures històriques, evidentment ha sortit el nom de Jean Julibert, com no, parlant d'aquests anys, i bueno, és una cosa que segurament heu respost altres cops, però us volia preguntar com el recordeu vosaltres, com recordeu la seva figura, sense... Un gran personatge. Tant com a persona com a cap de colla. Un gran personatge. Tu m'has dit que ets a la colla una mica pel Jan. Sí, jo dic un gran... A més, era molt amic del pare i de l'avi, vull dir que això és així, però doncs un gran personatge, sí. I una vegada, quan vam anar a Oviedo, un dia a la tarda em ve a buscar, dic, Jaume, demà hem d'anar a Oviedo perquè hem de fer el contracte, demà, ostres, però jo tenia un delfín. Dic, però això hem de baixar a les 5 del matí, sí, perquè sopa a casa, Vaig dir que vaig dir al pare, perquè, escolta, no, perdó, el pare pel descans ja no hi era. Doncs li vaig dir a la mare, perquè, doncs, escolta'm, vaig dir, diu, si creus que has d'anar, anem-hi. Vam marxar i ell va fer cap a les 5 del matí, com que ell no viu al carrer Santana, ell viu a la cantonada, doncs va venir a casa i anava amb un pas sota el braç i 7 o 8 fiambreles de tonyina o no sé què cony era. I com vam ser passat Lleida amunt, ja que es va fer de dia, i vam esmorzar, anem a esmorzar. I per un bar, diu, un bar? Seu aquí! Vam seure a la carretera, va tallar, dic, Jan, ho sento, jo me'n vaig a un bar de vendre un cafellet i posant una cosa o altra, doncs ell va menjar amb això. I l'heu de dinar exactament igual. Un croissant no crec, perquè No, jo me'n vaig anar. Ell a terra, no, però croissants no ho feien, llavors. No sé què era. Una pasta. No sé què era. Que no necessitava grans luxes. No, i quan vam arribar a Girona, a Oviedo, vam anar a l'Ajuntament o no sé què, i tu, espera't per aquí, que d'aquí una hora baixaré. Va desaparèixer. I jo, una hora passa dues, i no venia. I vaig atrevir a entrar a l'Ajuntament i veig el senyor Julibert i una colla que enronaven i el vaig veure que tota una colla. Dic, ja en camp d'anar a dinar o què? Colliré el tiro a dinar. Llavors jo vaig anar a menjar, no me'n recordo què. I es va tancar l'actuació o no? Sí, va anar jo. I llavors a les 5 de la tarda o a les 6, no me'n recordo, cap al Vendrell. O sigui que doncs m'he tornat un dia i doncs, bueno, ja el Gilbert era així. I no podies dir que no. Era un gran cap de colla, en qüestions tècniques de tot això era molt avançat, el d'allò. A més, era una persona que si li deien alguna cosa ho analitzava, però a més no era d'aquells que per norma ho rebutja, ho analitzava, si li convenia o li semblava, ho agafava per ell i s'ho feia ell, i lògic, i molt bé, que altres són una mica allò refractaris, no? El que ve de fora ho treuen, però a més era un aglutinador de gent, ell sabia manejar molt bé la gent, un grup gran, i quan donava un ordre per seguir-la, vull dir... Tenia autoritat, sabia escoltar la veritat, però molta autoritat que a més, perquè tindre autoritat es pot tindre, però ell no necessitava fer gaires escarafalls perquè tindre autoritat, el qual vol dir que era acceptat. Que la gent el respectava. I a vegades feia enfadar gent, lògic, perquè feia enfadar un que potser no pujava,
no pateixis que als pocs dies ja el tornava a tindre allà L'agafava, a la mà amb ell. i allò, amb la qual Jo me'n recordo que una vegada, em sembla que era En sabia. amb el Cames, el Manel Cames, no es va posar bé, anava de terç amb un tres, no me'n recordo de què, i després que van caure o va fer un castell molt mal fet. Quan va baixar ja ha fotut un escàndol i el Cames diu, prego, me'n vaig. Se'n va cap allà i va fer 4 petons i a poc sí que es va tornar a pujar el Cames dalt. O sigui que tenia una gran capacitat de convicció. Era un do de I gent. quan anaves al Plaços ho veies, només a Vilafranca hi havia, no recordo quan arribàvem, hi havia un home, que dels municipals, a Vilafranca, com és de Vilafranca, hi havia un municipal, el senyor Parrilla, un home alt, i quan arribava allà tot era el Jan. Només existia el Jan. Jan cap allà, la canalla aquí, d'això, escolta, és aquest Jan. Clar, nosaltres a Vilafranca vam estar uns anys que només hi anàvem nosaltres i la vella no hi anava, llavors suposo que això Bueno, allò va ser el concurs, va ser el concurs. Després ja, quan van deixar de puntuar, llavors sí que van anar. Bueno, això no ho toquem avui. Les 4 enxanetes L'altre dia. les 4 enxanetes les tenim dalt a la vitrina i ja s'estan. I tornant a Santana, una mica festa major, com la recordeu? És a dir, ara mateix està ple de... Hem comentat que hi ha molts grups de cultura popular i que ja de per si només pels grups de cultura popular ja està plena la plaça. Però de públic, heu notat que ha anat evolucionant, ha anat canviant o ja hi havia molt... Els castells ja cridaven molt l'atenció abans, com ara, o ha sigut diferent? Jo tinc clar que llavors hi havia molta afició i a més gent de la comarca. Pensa que aquest dia no tant com la fira, però aquest dia sobretot la gent baixava, no hi havia fires d'això, baixava a comprar. Ara no, la gent no, a la festa major no ve a comprar. Clar, està tancat tot. Bueno, la fira està tancat, llavors possiblement estés obert, però és que a més hi havia molts firaires que eren de coses de la canalla. Exacte, a la Rambla hi havia un munt de parades d'aquests de tiro, d'allò escopetes, que ara això és impensable. No sé, el barquit amb aquí, Carlo, te'n recordes? El barquit amb aquí, Carlo? Sí, era tiraves un premi... Un dipòsit d'aigua, tiraven corda amb una canoa, deien, amb una bandera. Coses molt bàsiques, ara és per poblacions. Elemental. I deies el Vendrell, si esperava el Vendrell, et tocava el premi. Ara en referència a això que em comentes ara, jo me'n recordo la meva àvia, que era de Llorenç, la part de ma mare són de Llorenç, i em comentava que per festa major del Vendrell baixaven amb el carro, veien castells i després se'n anaven a mar, que era el cop pràcticament a l'any que veien al mar, que potser no el veien un cop l'any i era llavors festa major del Vendrell, a mar i tornaven a pujar cap a Llorenç. Ara també ho faríem. Doncs no, la gent a Castells a la festa major hi ha vingut i ara, bueno, ara no sé, ara ens posarem un tema, però ara poder, com que s'allarga tant el d'això, la nostra actuació queda, si es fa una mica llarga, queda una mica de volada de gent, la gent, la calor també devia fer llavors, però vull dir, la gent té altres plantejaments també, vull dir... I ho pot veure per la tele. Però no ens posem en compte de la tele. No dic que no. A nosaltres ens ajuda que feien la tele, no, però sí, tenen altres possibilitats, és que el món ha canviat tant que... I cada setmana poden veure castells, i la gent ara ja és molt llesta i saben què és el que veuran o què és el que poden veure i, bueno, diuen, és que ha arribat un moment que dius, tires un pilar de set, dius, bueno, ara fan el pilar de set, escolta, mai a casa que he de dinar. Sí. Abans, jo em quedo entusiasmat. Te'n recordes com ensejava el Pilar de Sis, venia el Serra de Valls? Sí, a veure com venien de Valls, venien de l'assaig, no l'assaig. Clar, perquè llavors realment no tenien cap referència. Pilar de Sis, el comercial. I era comú en els assajos de les altres colles o que vinguessin? I quan venien com eren rebuts? I n'hi ha que venien d'amagat. D'amagat, venien? No, jo no recordo haver anat a assaig llavors, assajos de la vella, la jove no existia, va existir a partir del més tard, jo me'n recordo, però no hi anàvem a veure d'allò... A veure les diades. A veure les diades, sí. L'assaig és més íntim, no? És més com anar a buscar... No hi havia, aviam, per bé o per mal, no hi havia aquesta fluïdesa de relació
que hi ha ara amb el món dels castells. Ara, si et venen els altres que estan lluitant amb tu, t'agrada, o et sents reconegut, o perquè venen a veure alguna cosa, no sé què. Ets recolzat, sí. Alguna vegada nosaltres, dic tu i jo, amb altres a veure, no? D'això. Vam anar a Sants. A Sants, hem anat a jugar a Tarragona, hem anat a... Bueno, puestos que també... Que s'han anat a dimarts també i també ens va bé. Exacte. I que són amics. Exacte. I no deixàvem els nostres. No. No deixàvem els nostres. Però no, aquesta relació llavors era una mica més... no diré més dura, però no es haguessin sigut ben rebuts. Crec, no ho sé. I no sé. I abans vosaltres, per exemple, quan anàveu a plaça, a per festa major, per una fira, ja sabíeu que anàveu a tirar o us ho deien a l'últim moment, normalment? O depèn? Jo normalment parlo per mi, normalment no sabia mai res. Sempre em deien cap allà, Sempre he sigut molt obedient, o sigui que no ho sé. Tu ja saps que jo no soc així. Sempre intentes saber. A mi m'agrada saber en què ens hem de jugar o d'allò i només sapigueu. Si ho puc sapigueu i ho volen dir al cap de colla, doncs ho diu, i si no, cap a la plaça sense sapigueu. Però, home, a mi m'agrada per viure una mica més. Sí, mentalitzant, sí, home, aviam. Poques vegades, per exemple, el 4 de 8 amb l'agulla, primer, no era sapigut. No, i tant. Però una sorpresa bona, vull dir, però normalment si les coses van bé i llavors ens treuen un postre bo, doncs perfecte. Però m'agrada saber que a vegades et rebaixin les pretensions. Un moment que passa el cotxe recordant... Nostre mateix. Això ho havia fet. Ara t'ho explicaré. Ara, sí. Això. Per qui no ho estigui entenent, ara mateix s'està passant per la Riera el cotxe de Pons del Vendrell que anuncia els assajos d'aquesta setmana i la diada de Santana. Per això estàvem escoltant el toc de castells, potser se'ns colava. També aprofitar per dir que des del xat, si algú vol fer alguna pregunta... Endavant. No sé si està parat el xat o què? Jo no sé. Jo crec que ens deuen estar parlant, S'ha quedat pel carrer, o? No, però jo crec que deu estar... No, a mi se m'ha quedat també. Aquí? Doncs ara que ha sortit això, no sé si... Digues. Anècdota. Sí. Teníem un caset amb un micro d'aquests i anàvem amb un megàfon i llavors recordo que anàvem amb el cotxe del Miquel Alter i sortíem... Miquel Rossell, de Alter. I un altre nom. I llavors sortíem a anunciar els assajos i les actuacions. I quan sortíem per allà a les 7 de la tarda, doncs havíem de pel poble i d'allò, per recordar els castellers, l'assaig i tal, i que la gent hi anés i tal, i al sentir d'allò, dic, hosti, això ho fèiem. Això és una part una mica del que es parlava de la modernització dels finals dels 60, principis dels 70? Més aviat ja, sí, finals 60 i 70. De començar a fer coses així, de publicitat... Sí, perquè va entrar, el que he dit altres vegades, gent que venien més joves, doncs que fins llavors hi havia portat la colla, i entre aquests i altres van derivar dels castellers de Corbata, va ser una mica d'allò que van canviar coses que crec jo que eren per bé, per la qüestió econòmica. Que venien potser amb influències més d'haver estudiat fora, no? Anar als diaris, perquè llavors la premsa no és com ara Valdos o altres canals que es dediquen als castells, i jo no hi havia ningú, hi havia el Salvador Palau que escrivia i algun altre que ara no recordo el nom i em sap greu, que escrivien en algun diari un dia a la setmana i feien un d'allò, però la gent, si no els hi portaves, no sorties. Llavors tenies que fer un fart d'anar a Barcelona, al Correo Català, al Diari de Barcelona, al Ciero, a portar notícies del que t'interessava sortir. Has de ser tu. Portar-hi fotos, fins i tot. I aquesta gent eren ideals per això. Vivien a Barcelona i tenien coneixença de tots dos. Sí. Ha canviat molt, això. Home, també ha evolucionat la manera en què la gent coneix la manera de fer castells. Ara, moltes vegades, la gent ho ha sabut per la tele i abans era més el boca a boca, no? Sí. Però potser també hi havia més convivència, hi havia més parla de tu a tu, i un amic portava l'altre amic, nosaltres fèiem jugar al futbol i
quasi tots veníem als castells. I éreu de la mateixa generació? Sí, o sigui, l'edat de la colla, més o menys, hi havia tanta varietat com hi ha ara? Bueno, ara nosaltres estem en un altre punt. Estem al punt que jo veia altres. I a vegades quan el Jaume Mosso va pujar al 3 de 8 del 69 vaig pensar, hosti, Jaume Mosso, quants anys tenia? Ah, i tant. Doncs era moltíssim més jove del que sóc jo. I el veure encara Deia, mare, vull dir que això es relativitza molt. Quan ho tires enrere i penses, les coses les veus molt diferents. I quan comencen les dones a entrar a la colla? No a fer castell, sinó potser al principi ajudar... Jo diré que la dona del Jan Julivert feia un fart, la dona del Gilet, la mare de la Carme Tarveria, se'n van fer un fart de tenyir camises i cosir coses. Sí, però ja és diferent. No, a la colla, al local i a la... No. Sí, que eren vitals per la colla, però és un altre punt de vista. Un altre punt d'allò, però jo em puc equivocar, i hi haurà gent que em podrà corregir, però no. Que jo recordi, no. No hi entraven. I diuen que la que primer va començar va ser una castellera del Batet de Valls, una germana d'aquest Batet de Valls, que va pujar. També diuen d'una filla del Julivert. I qui va André? La filla... Jo no ho recordo. L'Olga, vols dir que va ser l'Olga? Si no recordeu no passa res. Jo no puc recordar perquè potser m'aniria molt enrere i jo no ho recordo. Però hi ha a vegades coses que he llegit, o sigui, no les he viscut, llavors no puc. Que comencés a haver-hi dones amb normalitat als anys 80-90? Sí, però van ser colles de fora, Que van començar més elles i nosaltres ho vam veure. Ara nosaltres si féssim les noies no faríem ni un. A mi també m'agradaria molt veure per dalt, no per si, però m'agradaria molt veure per dalt, sempre ho he dit això, i m'ho haurà sentit dir, veure que hi hagués també nois a dalt, a 15, dosos, tot això, perquè t'assegura molt terços i segons de castells de 8. Tens un punt. Et pot assegurar molt. O sigui, més que perquè ho facin molt bé de temps. No, segur que no ho fan tan bé. Perquè ho acaben fent molt bé de terços, diguéssim, no? Exacte. No perquè no ho facin millor que les noies. La continuïtat i... Exacte. Perquè per la qüestió física poden arribar a temps que has d'arribar a terços i segons. Però ja veiem que el futbol tira molt i l'altre també. No, realment els terços que tenim a la colla venen de terra, la majoria. Terra. Com a molt de quarts i baixant. Ara el que ve, allò deien, els terços s'han de baixar de dalt, això es va estripar ja fa molt de temps, perquè no es dona així. Al final la necessitat ha estripat moltes coses dins del món casteller, coses que pensàvem que eren impossibles, després la necessitat les ha fet. Però això també ara, també ara. Actualment hi ha moltes coses que... O sigui, no es pot mantindre moltes coses que s'havien dit i s'havien... Això no ho veurem, això no ho farem, això és impossible. Jo sóc el primer que ho havia dit, això que és impossible. I no això, el següent. Si m'haguéssiu de dir alguna cosa que he de dir, ostres, quan estem parlant de quan vau entrar a la colla, vist amb aquells ulls, vist ara com són els castells, en aquella època, si de cop us porten a ara, amb la mentalitat de llavors, què us hagués sorprès més? Veure noies dalt. Això impensable, no? Jo soc més pragmàtic. Els cascos, potser? No, a mi em sorprendria molt les construccions que fan, els castells que fan. Que s'arriba el 7, el 9, coses d'aquestes, parlem o...? No, jo... Home, ja, esclar... He arribat a Castell de Nou i... Però pel Castell de Nou, no Castell de Nou en Folre. Arribar a això i arribar al Castell de Déu en Folre i Manilles, això és impensable. Si estem... No veiem la possibilitat de fer un pilar de 6, veiem pilar de 6, i quan veies aquells fotos cromos, que no sé què era, si era que veies d'allà d'aquells quadros de Vilafranca, quan seguien d'allò que no es veia bé, sí, però això pot ser una trampa, que no sé què, perquè no es veu molt bé què és això, i al final eren castells d'un 5 de 8 o un d'allò, un 5 de 8, que no, però això es veia molt quimèric. Quin pilar de 6, Gil?
un que el Xoriviu, Bueno, no es va acabar de fer. No es va acabar de fer, però anava un terç d'aquest d'ell molt bo, que va anar amb els de Vilafranca a carregar el Pilar de Sis. No el va carregar, però... No, amb els de Vilafranca no, amb la Valls. Amb la Valls, perdó, amb la Valls, sí. A Vilafranca... La Colla Nova o Amb la Nova de Valls, amb la Nova de Valls. Amb la Nova de Valls es deia Xiriviu, era el pronom, no podia ser que no tingués raó Pons. O Pons. I aquest va fer un Pilar 6, va arribar a la motxilla, no el van donar com a carregat. És aquell d'aquella foto que diuen... Sí, però que baixava, que aquí, que allà, però no. després dels que s'han fet, si els hi volen donar carregat, el poden donar carregat. Sí, és igual. No tindria... Aquí jo sempre he dit que aquí amb els assajos nostres d'aquests anys enrere, mentre cada assaig vèiem un Pilar de 6. I passava gent i veia un Pilar de 6 i aquest era l'únic castell que havia vist a la seva vida. I veia un Pilar de 6. Nosaltres hem estat un munt d'anys a poder veure un Pilar de 6. Jo sempre ho deia, quan fem els Pilars de 6 cada setmana aquí... Semblava, deien, bueno, potser els fem masses i tot, perquè... Preparem, no? No, però deies, altre Pilar de 6, altre Pilar de 6. Els que tinc, sí senyor. Que en veies tants que ja ho feies com una rutina. Una rutina i veies qualsevol que esperava veure i comptaven. L'únic que ho veien alt, però res més. Ens preguntaven també pel xat que com eren les rivalitats llavors, que si quan compartíeu places, si compartíeu també pinyes, us fèieu pinya entre vosaltres o rieu ja molt... No haguéssim fet ni ells ni nosaltres cap castell. Si no ens haguéssim ajudat. No, que no es haguéssim espunyut uns als altres. Home, no. Anàvem a pinyes a fer nosaltres a pinya, no. Aquell 5 de Però en canvi la gent del públic sí que feia Sí, molta festa. no, bueno, gent a Vilafranca sí, Vilafranca sí. I a places enteses sí. Però no, places enteses, la Bisbal, Llorenç, a Vilanova, possiblement. Però no, és que places enteses és Igualada. Són tradicionals, però no, pinyes no. Mira, és més, hi ha concursos dels anys 50 que havia... Cada colla estava en un cercle. Sí. I tenies el lletrero i tu eres el 4 i d'aquí, no diguis que anessis al lavabo, però no anar... O sigui, no es tractava d'anar... No, sí. Mira, al pícnic no li hagués passat el que... No haguéssim perdut el Pilar de 6. Si ens escolteu, Un petó per pícnic. Un petó pel pícnic. Això passarà als llibres propers llibres dels nens del Vendrell. Però no, aviam, ara ho hem volgut fer en plan de riure, però no... En aquell moment jo no hi hagués anat. Ara, si ara, no sé, veig alguna colla, no donaré noms perquè no d'allò, perquè tinc un castells d'aquests terribles, hasta m'agradaria, no et diré posar-me, perquè tampoc no tinc per posar-m'hi, però realment imposen molt. Però llavors hi havia una rivalitat que es portava, com havia sigut les rivalitats del hockey d'aquell moment també, que hi havia unes rivalitats amb la proximitat i tot això molt fortes en Calafell i Reus i això, no? Bueno, doncs es portava a aquests nivells. No sé si és bo o no és bo, però... És com era. És com era. Això ens ha portat on estem ara, no? Crec que la gent podia ser més visceral, llavors, Sí, era més visceral. Els rebotaven, saltaven... Bueno, ho he explicat també moltes vegades, i el Jorba, no, el 5 de Jorba, el Jorba l'últim any van sortir d'allò, va haver espentes a l'últim concurs del Jorba, sí. Aquell 3 de 7 aixecat per sota que van discutir si s'havia aixecat del tot o no de la Colla Vella, i ells el van donar per bo i va haver amb el jurat que estava damunt tarimat d'aquests van tindre problemes de tota la colla dels nens. Va ser l'últim any del Jorba, no? L'últim any perquè a la casa Jorba van dir no ens interessa que s'esbarallin tant les colles. Sí, això va acabar amb això, malauradament va acabar amb això. Sí. Hem evolucionat en aquest sentit. No ens hem de sentir orgullosos, no? Riem però no és per riure. No, hem evolucionat a ser més d'allò, i està bé, perquè ara pots anar a tots els puestos i ningú... I què deies un 5 de 7? Jo me'n recordo també, em sembla que era l'última enxaneta de plata a Vilafranca que hi vam anar, doncs que van fer, no recordo bé, els 4 de 8 i la torre de 7 potser, i el Vilafranca doncs els hi va caure, estàvem empatats, i llavors per desempatar volíem fer el Pilar de 6. I llavors per fer el Pilar de 6 van fer el 5 de 7 per assegurar
l'enxaneta de plata. Llavors ja no es podien És a passar. dir, la gent demanava que es fes una mica més i vosaltres vau dir, assegurem. Sí, assegurem, però després la idea era fer-ho després. Fer-ho després. I es van fer, després, però quan va baixar el Jaumet Pigall un Pau Descansi, doncs els hi va fer així, i llavors va veure aquella passa que va fer cap aquí, i no sé què va passar, que no va passar res. No, va haver renou. Però va passar Va res. haver renou que a la professor d'aquell dia a la tarda-nit, Sí. Clar, perquè Sant Fèlix actuàveu al migdia i després feu va professor. anar, i llavors professor hasta que entraven Fins que no allà. entrava A Sant l'entrada de Fèlix, Sant Fèlix, entrava Sant al Fèlix. Es quedava, no diré tota la colla, per un escamot important, es quedava que tenies que fer un pilar de 5, tot Pilar de això. 5. I aquella professor va haver corregit. Hi havia caliu, hi havia caliu. Sí. Clar, però després els hi van fer el Pilar de 5. Bueno, si això no surt molt més lluny del Vendrell, no? Solo perquè ho miri, però bueno. Ara ja han firmat la plau, No em dic cap mentida, no em dic cap mentida, que va passar així. Això va passar, ja Ja està. està. Doncs queden 3 minuts, podem fer el tancament. Què espereu de la festa major? Queda una setmana just per Santa Anna. Com la viviu? Tornarem a Plaça Vella després de... Home, tant que hi tornarem. Per favor. El tornar a fer castells allà per festa major feia temps que no. Clar que hi tornarem. Ara, el que farem, Déu dirà, no? Correcte. Tornarem a sentir el rum-rum del llombrigo, no? Que quan vas a Plana estàs allò... Sí. Però com que suposo que a lo millor tampoc no serà una actuació de màxims o no sé quina serà, això ens ho diran. Però bueno, amb la tranquil·litat i les ganes de tornar després d'aquests anys, i bueno, i dintre de tot, sigui la que sigui el programa que el tècnic i el cap de colla pretenguin portar, vull dir, anar a totes, i que la temporada i la vida dels anys és més llarga que una festa major. Oh, i tant. I tant. Bueno, doncs moltes gràcies per haver vingut i espero que hagueu estat. Salut i castells, Còmode. Salut i castells Salut i I castells. nens. i nens, i visca els nens, i tant. Molt bé. Doncs res, Vinga. ens acomiadem i tornem d'aquí 10-15 minuts. 10-15 minuts amb els següents convidats que també Prometen, també prometen. Sí, molt sí. i seran comptes de 2-3, n'ha arribat un ja el tenim per aquí i Ells podran explicar coses. Spoiler! tenim el primer... Spoiler! A ver si se me pega algo de estos dos, ¿no? Ells han d'explicar coses més properes que les nostres. No? Ah, bueno, fem una mica tota la La progressió. Sí. Moltes Moltes gràcies. Molt bé. Ens va llevar. Ostres. Què tal?